Benicarlo ha programat una gran agenda cultural per al mes de desembre on destaca l'activitat teatral destinada al públic familiar. El tècnic de cultura de l'Ajuntament, Rafa Sánchez, ha explicat la cartellera per al Nadal. Totes les obres seran a les 7 de la tarda a l'Auditori Municipal i tindran un preu simbòlic d'un euro que es destinarà a fins benèfics. Bueno, és l'edició número 13. Com comentem, quasi cada any és jo crec que dels programes culturals que millor funcionen. Eh, jo crec que és perquè bueno, jo, eh, la qualitat dels espectacles eh, sempre està assegurada i, a més, les companyies de teatre familiar jo crec que bueno, ja fa molt de temps que s'havien posat les piles i fan espectacles de moltíssima qualitat per a tots els públics. I, i sempre, inclús al, al teatre, ve gent adulta sense xiquets perquè bueno, els espectacles estan fets per a tots els públics. Farem un, un comentari una mica dels, dels quatre que n'hi ha aquest any tots eh, són de moltíssima qualitat i a més eh, amb diversos eh, estils. El primer és Hol Holmes i Watson, és un espectacle que acompanya anem a anar amb teatre, té molts de premis, és un espectacle, la veritat és que, bueno, comencem amb, jo crec que és del, del millor de, de totes les que portem, en el sentit de que porta una escenografia molt molta cura, eh, l'espectacle és molt divertit i, bueno, ja ho veureu, és un espectacle que, Que además, bueno, las compañías este atrás, además se ponen les piles en los temas que, que están de moda, ¿no? Y, y bueno, eh, Sherlock Holmes está de moda y para eso fue un espectáculo. Después hay ve que es una versión de, de la Cenicienta, una versión animal, animal no en el sentido de gamberra, sino de, de que fan, eh, está fed per, per Gats en este caso. Después un espectáculo se dio Bombolles de papel, el Divendes 28, que es un espectáculo de, de danza y. i molt visual i que després al final els pares que vulguin participar amb els seus xiquets faran un taller de, de dansa amb els, amb els actors. Després la companyia Magic Six, que, és, que amb Per què no? Magic Six és una companyia ja clàssica que ve aquí sempre a, a la Setmana de Teatre Familiar i sempre funciona molt bé perquè bueno, utilitza els, els elements eh, clàssics del teatre per a tots els públics que és, bueno, jo, jo sempre crec que venen un poc de, dels pallassos de la tele, no? Moltes cançons, fan participar molt al públic, saluden al final de l'espectacle més xiquets, i bueno, és una, una companyia que funciona molt bé. I per últim, les aventures del Capitán Tantan, que, bueno, continuen l'estela esta dels superherois, i, i, bueno, que també serà molt divertit de veure el, a l'auditori. A més a més, el dissabte 15 de desembre, l'organista i compositor Ricardo Mirabet oferirà un recital d'orgue a la parròquia de Sant Bartomeu. Mirabet és una eminència en el món de la música. És organista, compositor, director d'orquestra, musicòleg i també organista titular de la Iglesia de Sant Germain de París. El concert servirà per tancar simbòlicament els oficis religiosos a la parròquia amb motiu de les obres que s'executaran per a l'exposició de la llum de les imatges. Serà de caràcter benèfic i tindrà un preu d'entrada de 3 euros per persona. Els diners recaudats es destinaran al menjador social de Benicarló. Un dels objectius del recital que oferirà Ricardo Mirabet, a més del purament benèfic, serà posar en valor l'òrgan de l'església de Sant Bertomeu en particular i el patrimoni musical religiós en general.